Hola, soc en David Caballero, el xef de Bon Preu i Esclat, i avui us porto una recepta de xai. Farem una terrina de xai amb un puré de patates clàssic francès, un puré de patates robuchon. El primer que començarem a fer és el fons fosc de xai. No és res més que un caldo, en aquest cas de xai, que el que farem és cuinar les verdures i la carn daurant-les molt. Aquí el que volem aconseguir és un caldo molt fosc, amb un color molt fosc i amb un sabor molt potent, perquè això ens enriquirà després quan el fiquem dintre de l'olla amb el xai. Jo avui he triat ossos de xai, de pit, de coll de xai, perquè són econòmics i perquè ens donen el sabor aquest de xai, ja que el plat que farem és xai, doncs fem tot el mateix sabor. Però podem fer un caldo, si volem, de pollastre, el podem fer de porc, el podem fer d'ànec, el podem fer de verdures, però sempre intentant que sigui un fondo fosc. Que sigui de xai o que sigui de pollastre o de verdures, el procediment serà el mateix. A veure que és molt fàcil. El que farem primer és començar a daurar els ossos. També hi ha l'opció que ho fem amb aigua, o sigui, podem mullar el plat que farem avui, podem mullar amb aigua. El problema és que si ho mullem amb aigua ens faltarà una mica de sabor. Llavors jo he optat per fer un caldo que sigui potent, perquè estic fent un plat de festa, un plat que volem sorprendre, per tant vull un plat amb molt bon sabor. D'acord? El que farem primer és una mica d'oli amb l'olla a pressió. Avui treballarem amb una olla a pressió. Per què ho fem així? Doncs per guanyar temps. És una recepta que és molt senzilla d'elaboració, però sí que necessita molt de temps. Representa que aquest caldo l'hauríem de fer un dia abans de fer la recepta, perquè així el podem colar, podem deixar-lo que reposi, podem treure tot el greix que tindrà a la superfície quan estigui fred. Si el volem fer el mateix dia no passa res, ho volem igualment, traiem una mica el greix que puguem i el podríem fer servir. Aleshores farem servir aquesta olla de pressió per guanyar temps. Al final, en comptes de tindre 3 hores bullint aquest caldo, el tindrem 35-40 minuts i el tindrem fet. Comencem. Daurarem a la mateixa cassola. També podríem daurar al forn si volem, o una paella a part, però la gràcia també és intentar només embrutar un sol recipient. Aleshores li donarem gas i aquí tenim aquests ossos de pit, de coll de xai, que els ficarem i els daurarem bé. Volem això, que agafin molt de color, quasi que se'ns acabin quasi cremant, però no tingueu por a que se'ns dorin bé. Ara el que farem és tallar les verdures per incorporar-les en el nostre caldo. Aquestes verdures també les torrarem. Com hem dit, el que volem és un caldo molt potent, un caldo molt fosc, i per això volem torrar les verdures. Aquestes verdures les hem de tallar amb un tall gran. L'únic que volem és per donar sabor. Després segurament no les farem servir perquè quedaran molt esmicolades. Per tant, aquí no cal que treballem gaire el tall. Farem un tall que en cuina clàssica n'hi diem el tall mirepoix, que és un tall així, a daus, grans, i normalment utilitzat per fer guisats, per fer caldos, o sigui, un tall gran que no ens importa massa com sigui. En aquest cas farem una ceba, li posarem una pastanaga, li posarem un porro, farem un parell de tomàquets, un all i herbes aromàtiques. Què li hem de posar en el caldo? No importa, o sigui, al final el podem fer com vulguem. Els clàssics són la ceba, el porro, la pastanaga, l'api, el tomàquet, però podem posar el que vulguem, la verdura que més ens agradi. O sigui, podem posar nap, si volem, podem posar carbassa. O sigui, tampoc no hem de pensar que si no tenim una verdura no podem fer el caldo. O sigui, hem de fer amb el que tinguem. El tallem també el porro, seguirem amb la pastanaga, traiem les dues puntes i podem tallar-la per la meitat. Això ens ajuda a que no se'ns mogui. Si tenim verdures que són allargades i les intentem tallar, sempre ens donen voltes. Si la fem per la meitat ja la tenim plana i és molt més fàcil de fer el tall, així segur que no se'ns mou. Això també ho posem ja a l'olla. I ara ficarem els tomàquets, que els podem tallar en 4. I ara tenim una mica de romaní. Aquí podem posar l'herba que vulgueu. Romaní, farigola, llaurel, el que vulgueu. Jo fico romaní. Fiquem un all també, que el farem.
fiquem aquí dintre, retirem això. Ficarem una mica de pebre en boles i cardamom. El cardamom és aquesta espècie que té un gust com anisat, una mica picant, és molt aromàtic, té uns tocs cítrics també, i ara està bastant de moda perquè es fa servir molt en els gin tònics. Es fica dintre dels gin tònics, és fàcil de trobar avui en dia, i la podeu picar una mica perquè dintre té com unes llavors. Si la piquem. Aquí ja tenim ara totes aquestes verdures ben daurades, la carn també, ara se'ns comença a enganxar una miqueta. El que farem ara és desglaçar. Desglaçar vol dir que tirem un licor que el que ens farà és arrencar una mica tot això que se'ns ha anat enganxant, que té molt de sabor, i ens dona aquest color també més fosc. I en aquest cas farem un vi de Porto. Podem fer un moscatell amb un brandy, amb un whisky, amb un vi, amb un cava, cervesa. O sigui, necessitem un licor que ens donarà una mica aquest gust, s'evaporarà l'alcohol i ens ajuda a desenganxar l'alcohol. I es va desenganxant, i ara quan tinguem això una mica reduït li afegirem aigua. En aquest cas més o menys ficarem uns 2 litres i mig, 3 litres amb aquesta quantitat que tenim. Taparem l'olla i el deixarem bullir això uns 35-40 minuts aproximadament. Aquí ens ha reduït tot el licor que hi hem posat, ens ha desenganxat tots els sucs i ara ja només ens falta un litre d'aigua. Més o menys, en aquest cas afegirem uns 3 litres. Bé, i ara el que farem és tapar i li donem, deixem que comenci a treure el vapor, i a la que comenci a treure el vapor comptem uns 35-40 minuts i el tindrem tastat. Han passat més o menys uns 40 minuts, el qual vol dir que tenim el caldo de xai ja fet. Ja hem tret la pressió de l'olla per poder-la obrir, l'obrim, i ara el que farem és colar aquest caldo. Tenim ja aquest fons amb molt de color, amb un sabor intens, i el anirem colant. I després el que farem és deixar-lo. Si tenim molta pressa el podem fer servir directament, però jo us recomano deixar-lo tot un dia a la nevera. L'endemà tindrem una capa amb tot el greix, que serà sòlida, i la podrem retirar. Aleshores tindrem un caldo perfectament net, sense llunes, i ens ajudarà molt perquè després la salsa ens quedarà neta. Si no traiem aquest greix, ens quedarà una salsa amb llunes, que no és el que volem. Per tant, anem colant. Ara ja tenim tot el caldo colat, el deixem reposar a la nevera, li traurem tot el greix de sobre i el tindrem a punt per la cocció del nostre xai. El que farem ara és començar ja amb la cocció del xai. Ja tenim el caldo que hem fet abans, ja l'hem colat, l'hem refredat, i ara el que farem ja és començar a ficar el xai salpebrat en aquesta cassola. Hem de buscar una cassola que no sigui molt gran, sinó que quedi bastant tot comprimit aquí dintre, perquè realment el que volem és que ens evapori molt poca aigua i que es vagi coent a foc lent, perquè ens faci una carn molt tendra i que després la podem desossar, que és el que realment volem per fer aquesta terrina, aquest premsat de xai. Ficarem unes boles de pebre, ficarem un parell o 3 d'alls dintre, un bitxo, o un parell, si us agrada més picant, i sal. Després pensem que aquest suc, com que el reduirem, no volem posar tampoc molt de sal perquè després el reduir ens quedaria massa salat. Per tant, fiquem una miqueta de sal per potenciar els sabors i ara ja agafem el nostre caldo, aquest fons que havíem fet de xai, l'aboquem, hem de cobrir la carn i uns ditets més per ajudar-nos a la cocció. I ara sí, ho tapem. Foc lent, unes 2 hores i mitja, que faci un bull suau, que no pari de bullir, però que sigui molt suau, no volem que ens bulli en excés. Li donem foc, i quan arrenqui el bull, baixem i el deixem unes 2 horetes i mitja. Mentre tenim el xai coent, el que farem és preparar la guarnició. En aquest cas, una guarnició molt clàssica francesa, ja que teníem un plat molt clàssic, amb una terrina de xai, amb una salsa de fons fosc, vaig pensar que estava molt bé poder fer
una guarnició clàssica francesa. En aquest cas, una guarnició que es diu puré de patates robuchon. És el clàssic puré de patates, amb una mica de llet, amb una mica de mantega, molt fàcil de fer i que aquesta és una recepta que la podem adaptar una mica. Jo avui faré la clàssica, però si algú no vol posar mantega, doncs li podem posar oli d'oliva, oli de coco, el que vulguem. Començarem només per bullir les patates, partint d'aigua freda, fiquem les patates i encenem el foc. Les deixarem aproximadament uns 20-25 minuts, o sigui, han d'estar ben toves, i després les traurem i les pelarem. I a partir d'aquí ja podrem preparar el nostre puré. Un cop les patates ja les tenim bullides, les hem escorregut, les he pelat i ara el que faré és xafar-les per fer com un puré que començaré a treballar i després aquest puré el tornaré al foc. El treballo una mica, després ja l'acabaré de treballar, però tot és important que ho faci amb la patata quan estigui encara calenta perquè és molt més fàcil de fer el puré. Jo ho estic fent amb una forquilla, ho podeu fer amb aquest estri que hi ha per fer puré o amb un passapurés. Ara que ja tenim el puré una mica xafat, el tornem al foc i hi afegirem a poc la mantega i la llet i anirem treballant-lo fins que quedi un puré supercremós. En funció de si el volem més espès o una mica més líquid, doncs li ficarem una mica més de llet o una mica menys. El comencem a treballar, li donem a poc i li anem afegint la mantega de poc a poc. L'anem integrant. Ara que ja tenim tota aquesta mantega integrada, anirem afegint la llet. També de poc a poc i l'anem treballant. I alhora afegirem també una mica de sal, que li podem afegir ara, o si voleu també podeu bullir les patates amb sal. I punteta de pebre negre, treballant, i li afegeixo la resta de llet. Ara ja el tenim amb aquesta textura que buscàvem, una textura de puré, i ara si volguéssim el podríem fer encara més llis. El podem passar per un colador fi de malla, passar-lo tot i tindríem un puré superllís. Ens han passat ja unes 2 hores, 2 hores i quart. Hem de veure que la carn es separa bé de l'os, perquè al final el que volem ara és treure l'os i poder treure com tires de la carn per fer la nostra terrina. Per tant, anem a comprovar-ho. Agafem la carn i tenim una carn super tendra, ja veieu que l'os fàcilment es separarà, per tant la tenim a punt. El que farem ara és treure aquesta carn, tenim la carn per un cantó i aquí tenim el suc. Aquest suc era la suma d'aquell caldo que hem fet de xai al principi, que l'hem afegit aquí, per tant tenim com un doble caldo, o sigui, és un caldo molt concentrat, amb molt gust a xai, molt bon color i tenim un problema només ara, que és líquid. Per tant, ara l'hem de lligar. Hem de lligar per fer una salsa, no un caldo. Com ho fem? En aquest cas ho farem amb un mètode que fem servir normalment en els restaurants, que serà que el lligarem per reducció. És a dir, el farem bullir i anirà reduint fins que agafarà cos i tindrà la textura de salsa. No li ficarem cap espesseïdor ni cap lligam, ni farines, ni maicenes, ni midons, ni mantegues, sinó que la farem per reducció i tindrem una salsa molt brillant. Primer el colem i el fiquem al foc que vagi reduint. I hem deixat reduir uns 10 minuts aquesta salsa, no li hem posat cap mena d'espessant i té ja una textura ideal per salsejar. Bé, doncs ara l'únic que farem és treure els ossos. Ja veieu, com que l'hem cuit molt bé, l'os surt pràcticament sol. Veieu? Sense massa esforç, tinc l'os net. Agafarem el xai i el col·locarem en un recipient. Bé, i el que fem és desfilar la carn. Tampoc no volem triturar-la, l'únic que volem és que faci com uns fils. Podem fer a mà,
El que passa que ara la carn està molt calenta, hem de vigilar, i si no, doncs amb la forquilla. Quan ja tenim la carn així ben esmicolada, però amb tros, o si volem que es noti quan mosseguem el tros, hi afegim. En aquest cas li posarem panses i pinyons. Podem ficar el que més ens agradi, podem posar bolets, podem posar espinacs, podem posar orellanes, dàtils, el que ens agradi. Afegirem també una mica del mateix suc que teníem perquè no ens quedi sec. O sigui, aquí el que busquem és una carn molt sucosa, per tant li afegirem una mica d'aquest brou, que és el mateix de la cocció. I és molt important que això ho fem amb calent, com està ara, perquè el xai té aquesta gelatina que si refreda, després la terrina no ens compactarà. Per tant, ho hem de treballar amb calent, emmotlllar-ho amb calent i deixar-ho refredar. Aleshores, la gelatina el que farà és que se'ns quallarà i podrem desemmotllar-ho, podrem tallar-ho i podem fer el que vulguem. Afegim una mica més de brou. Això és una mica ull, que veieu que queda sucós. No pot quedar líquid, perquè si no, no ens quallaria, però sí ben sucós. I ara la tenim ben sucosa, ja veieu, un brillo molt bo. Ara el que farem és començar-ho a emmotllar, amb calent, com dèiem, no podem esperar massa temps. En aquest cas, jo he utilitzat aquesta terrina amb un paper. Podem fer servir un tàper de vidre, de plàstic, podem ficar-hi film, hem de ficar alguna cosa perquè no se'ns enganxi i poder-la treure després. Un altre sistema, també, si voleu, és agafar una làmina de paper de film o de paper de forn, ficar el xai i fer com un tub enrotllat i després tallar uns medallons. Jo en aquest cas ho vull pla perquè després li farem un toc a la paella per donar-li cruixent. Aleshores el que faig ara és ficar-hi el xai i, molt important, premsar-lo molt bé. Per tant, el que podem fer, si tenim un altre catxarro igual, en aquest cas nosaltres en tenim un altre aquí, el que farem és pressionar-lo i li podem posar, per exemple, un cartró de llet o un paquet de sucre de quilo, pressionar-lo perquè faci bé la pressió, que quedi ben uniforme i el tindrem a la nevera unes 12 hores. Un cop ja tenim tota la carn posada, posem un paper al damunt i pressionem. Desmollat el xai, perquè ja han passat aquestes 12 hores, l'hem tret del nostre motlle i ara el que faré és tallar les racions. Com vulgui, puc fer uns rectangles així, puc fer uns quadrats, en aquest cas jo ho tallaré en 3. Veieu que ha quedat ben premsat. Tenim un taco que el podem manipular perfectament. Farem amb 3. I ara prepararem ja una paella per marcar-lo. Li donarem un cruixent, perquè ara és el que ens falta. Ara tenim una carn molt tendra, però ens falta una mica de cruixent, que és el que li donarem ara. L'últim pas que ens queda ja és, quan ho vulguem servir, agafar-ho, tenim fred, i marcar-ho a la paella. Li donem una capa ben cruixent per un cantó i després el podríem o acabar al forn o, si el fem lentament aquí, el podem marcar per un cantó, després per l'altre si voleu, i així ens quedarà calent. Però jo us recomano donar-li un cop a la paella, que ens faci un bon cruixent, i després, 5 minutets de forn a 180 graus perquè s'acabi d'escalfar per dintre. Ara ja tenim aquesta paella calenta, li fiquem una mica d'oli i posem que se'ns dori, apretem bé i deixem que es vagi daurant. Doncs ara només ens queda emplatar. Començarem ficant la terrina de xai. Ara agafarem una mica d'aquest puré que havíem fet, el tenim calent. Llegim aquí al costat. La salsa que teníem reduïda. Posem pel damunt, també calenta. I acabarem, doncs, amb les branquetes de romaní sobre el puré
El que no li ficarem és res de sal maldo ni res de tot això, perquè tenim una salsa que és bastant potent, per tant ja té un punt bastant elevat de sal. Per tant no li ficarem res, que si no ens quedaria massa salat. Bé, doncs ja tenim el nostre plat acabat, la nostra terrina de xai amb el puré de patates, clàssic, amb la seva salsa. És una recepta que jo he pensat sobretot per dies festius, ja que és una recepta que necessita bastant de temps. No és molt elaborada, quant a tècnicament no és molt complexa, però sí que necessitem temps per fer-la, un parell de dies, però jo crec que és un plat que quedareu molt bé un dia que teniu convidats, un dia que teniu temps per cuinar. És una recepta que espero que feu, que la disfruteu i ens veiem a la propera. Moltes gràcies.